El que ensenyem a la gent és que quan una persona està inconscient i no respira o no respira amb normalitat, és signe de que pot estar patint o pràcticament està patint una parada cardiorrespiratòria. I en aquell moment s'han d'iniciar les maniobres de ressuscitació. Perquè això és una cosa, podríem dir, instantània, que passa en qüestió de segons aquesta aturada cardiorrespiratòria, o hi ha uns segons de marge o... Quan el cor s'atura, s'atura. Sí que és veritat que hi ha algunes malalties, alguns precipitants que et fan preveure que aquella persona en breu pot acabar aturant-se. Però tu pots anar tranquil·lament pel carrer i que la persona que està caminant davant teu es desplomi i sigui perquè s'ha aturat. Jo també volia preguntar-te pel fet d'aturada cardiorrespiratòria. Ja no és només que s'aturi el cor, no, sinó també hi ha una falta de respiració. No sé si van relacionades, si pot haver-hi aturades només de cor, per exemple, o quina és la diferència entre altres tipus d'aturades? Hi pot haver aturades respiratòries durant una estona i que el cor segueixi respirant. Això doncs, és secundari normalment a malalties pulmonars o ennuegaments o ofegaments a la platja, per exemple, que en aquest moment el pulmó deixa de respirar pel motiu que sigui i secundàriament deixa d'arribar oxigen al cor i el cor acaba aturant-se. Per tant, una parada respiratòria normalment acaba també en parada cardíaca. Al contrari, quan el que es para és el cor, quan el cor deixa de funcionar, deixa de respirar la persona. Interessantíssim això, mira, són coses que aprenem aquí a Carrer Major. Per tant, si, com comentaves ara fa un moment, algú de cop cau al carrer i té una aturada cardiorrespiratòria, què s'ha de fer? Quan algú cau al carrer, el primer que hem de fer és anar a veure per què ha caigut. Si la persona està inconscient, el següent que hem de fer és veure si respira o si respira amb dificultat, perquè a vegades la persona es considera que no respira però fa com un ronc, no? Aquest ronc per nosaltres ja considerem que és no respirar. Si està inconscient i no respira, el primer que hem de fer, el primer és alertar els serveis d'emergències, el 112, trucar i avisar que a tal lloc, sobretot localitzar molt bé on s'ha produït l'incident, doncs ens hem trobat que hem vist, idealment si ho hem vist millor, també pot ser que et trobis la persona i no sàpiguis quan ha patit l'aturada, però doncs alertar d'on estàs, de quina és la situació, estic amb una persona que està inconscient i que no respira i necessito que activin els serveis mèdics, no? Que vingui l'ambulància. Aquell que sap realitzar maniobres de ressuscitació, en el mateix temps que està avisant els serveis mèdics, pot posar el mans lliures, l'altaveu, exacte, i iniciar immediatament les compressions toràciques. Compressions toràciques o, altrament dit, el massatge cardíac. Val? Per això nosaltres aboguem amb la importància que té que tota la població sàpigui realitzar aquestes maniobres. Difícilment amb aquestes maniobres revertirem la situació d'aturada. O sigui, nosaltres fent massatge cardíac molt difícilment farem que un cor aturat torni. D'acord? Això ho fa el desfibrilador, suposo... Sí. Que és un tema que també s'ha anat tractat bastant, però anem pas a pas primer. Sí. En el cas d'això, de trucar l'ambulància, i mentrestant doncs, intentar actuar en la mesura de lo possible, no? Com s'ha de fer aquesta compressió toràcica? Es pot explicar així de manera radiofònica perquè la gent ho pugui entendre? Ho puc intentar, sí. Endavant. Primerament, s'ha de posar la persona estirada, panxa en l'aire, no? Cap per amunt, localitzar més o menys el centre del tòrax i amb persones amb no molt pit, més o menys on estarien els dos mugrons, al mig del tòrax, a l'alçada dels dos mugrons, hem de plantar el taló de la mà, entrellaçar l'altra mà per sobre i llavors amb els braços bloquejats, o sigui, ben estirats, deixar caure tot el pes del tronc i comprimir el tòrax. Comprimir el tòrax és
comprimir el tòrax. O sigui, ha de baixar, hem de veure que el tòrax baixa uns 5-6 centímetres. Apretar i deixar anar totalment. Hem de deixar anar totalment. Perquè si ens quedem a la meitat, si tu imagines el cor com una esponja podria ser una pilota plena d'aigua, una pilota de goma plena d'aigua. Apretem la pilota, l'aigua surt a xorro, és com surt la sang del cor, d'acord? Però si jo la pilota la deixo anar i es queda a mitges, no s'omple suficientment per quan torno a comprimir, tirar tot el xorro que es necessita. Per tant, és important que la descompressió es faci bé. I sense separar mai les mans del pit. És una tècnica que requereix un aprenentatge, però bueno, a males la tècnica és així. Efectivament. I llavors el que s'ha de fer és aquest massatge cardiorrespiratori fins que arribin les emergències, no? O com... Sí i no. Ara, actualment, la majoria de pobles tenen desfibriladors localitzats en diferents llocs públics. Pues la plaça Major, a l'escola no sé què, al centre cívic no sé quantos... Llavors, normalment, si això ens passa al carrer, veurem que hi ha gent pel nostre entorn. Una de les coses que hem de fer és demanar ajuda i demanar si algú pot anar a buscar un d'aquests desfibriladors. El que et comentava abans, nosaltres fent les maniobres de ressuscitació, el que estem fent és que el cor aturat, estem fent la funció de cor, no? Enviar la sang més o menys oxigenada al cervell i a la resta d'òrgans per intentar aguantar-los i que no hi hagi danys col·laterals. Un cervell que no respire durant gaire rato, les neurones es moren i es poden quedar seqüeles importants. Nosaltres el que estem fent amb això és intentar evitar que passi. Però, el que et comentava, difícilment revertirem aquesta situació de cor parat. Llavors, el que sí que el reverteix és el desfibrilador. Tan bon punt ens arribi aquest desfibrilador, és un desfibrilador automàtic, que parli i ens va explicant tot el que hem de fer. Porta dues pegatines, dues planxes, que són pegatines que s'enganxen al cor de la persona aturada. Al cos. Per poder-les enganxar sí que necessitem tenir al descobert el pit de la persona, o sigui que si porta roba en aquesta ocasió l'hem de treure, i si per algun motiu el pacient està moll, també l'hem d'eixugar, perquè és electricitat que va d'una pegatina a l'altra. Llavors, aquestes pegatines es situen de manera que el cor ha de quedar enmig de les dues. El normal és posar-ne una a sota de lo que és la clavícula dreta, aquí a vora, i l'altra aquí al lateral, al costat del pit esquerre. I el DEA ja t'ho diu. Pues normalment parlen en castellà, col·loque les pegatines al pacient. Mentrestant, si això ho pot fer la persona que ha portat el DEA, l'important és no aturar mai les compressions. Hi ha un moment en què el DEA et diu, ara atura les compressions, perquè en aquest moment és un moment que jo analitzo el ritme. Sí. Hi ha dos ritmes que són desfibrilables i si ell els detecta, et diu, descarga indicada, aléjese del paciente, llavors en aquell moment no pots tocar el pacient pues, per evitar enrampar-te, tu també, i et fa apretar un botó. Apretes el botó i et diu, esta descarga efectuada, ha estat efectuada. Vale. Veus el moviment del pacient, sí, perquè la descarga evidentment es veu, i sense esperar que el pacient torni, perquè no tornarà, immediatament, després de la descarga, segueixes amb les compressions. Això també ho avisa, el DEA, i has de seguir un cicle més fins que el DEA et torni a avisar. O sigui, realment és seguir instruccions. Exacte, hi ha totes les indicacions
que s'han d'anar a fer a poc a poc, i també no, una mica els deures que tenim nosaltres és estar pendents i saber on hi ha desfibriladors al nostre voltant. Sí, sí, sí. De fet, jo penso que els ajuntaments ho tenen, la majoria ho tenen publicat, i a les comarques, això va començar a les comarques de Girona, de la província de Girona, però a poc a poc s'ha anat estenent i jo penso que ara pràcticament tot Catalunya té als seus municipis com a mínim un desfibrilador. I bé, jo no sé, quant de temps pot passar o quant de marge hi ha abans que passin aquestes seqüeles que has comentat? Per tant, és important actuar ràpid. És temps depenent. O sigui, hi ha unes gràfiques, no, bueno, unes gràfiques que et mostren el temps que passa i la supervivència. I baixa en picat minut a minut. Si tu veus que la persona s'atura i s'atura davant teu i inicies ràpidament les maniobres de ressuscitació, molt probablement, si finalment la causa de la parada és reversible, aquesta persona sortirà i sortirà sense seqüeles. A mesura que passen els minuts, a partir dels 10 minuts, ja podríem dir que és bastant complicat que la persona surti sense seqüeles. Hi ha casos excepcionals, per exemple, en casos de congelació, que hi ha temperatures baixes. Exacte, temperatures baixes. Les temperatures baixes preserven els òrgans i, per tant, sí que hi ha casos descrits que se'n surten després de molts minuts. Però és importantíssim. Quan nosaltres detectem una persona inconscient i que no respira, iniciar maniobres. Iniciar maniobres i alertar els serveis mèdics i enviar algú a buscar el DEA. Efectivament. I hi ha algun marge de població o tipus de població que sigui més propensa a tenir aquestes aturades o realment pot afectar a tothom? Poder pot afectar a tothom, perquè les parades, jo que treballo en un hospital, ens arriben parades de totes les edats. Evidentment, quan és una parada secundària a un infart, per exemple, els infarts són més freqüents en població gran, amb gent amb factors de risc, no? Hipertensió, colesterol, diabetis, sedentarisme, tabac. El tabac és un dels principals factors evitables, no? Relacionats amb el risc cardiovascular. En aquest cas sí, però com pots veure, esportistes, criatures, les criatures més freqüentment és per secundària a parada inicialment respiratòria, però també es dona. I també és molt important, no?, explicar aquestes problemàtiques i aquestes situacions que es poden donar amb els dies mundials, no?, que s'ha celebrat recentment el dia de l'aturada cardiorrespiratòria. També és important fer-ne difusió. Exacte, aquest 16, o sigui el passat dilluns, 16 d'octubre, es commemora el dia de l'aturada cardíaca. I sí, evidentment, el que ens agrada difondre és que tothom hauria de saber realitzar aquestes maniobres, com a mínim les maniobres inicials i la desfibril·lació, que la desfibril·lació sí que salva vida. L'altre ajuda, preserva, o sigui, en el fons està salvant una vida, però el que fa que aquest cor pugui tornar a funcionar normalment és l'ús del desfibril·lador. Però clar, una cosa sense l'altra no va. Doncs sí, doncs jo crec que ja ho aniríem deixant per aquí. Moltíssimes gràcies per fer aquesta feina de difusió i de coneixement també d'una cosa que afecta i que pot afectar el nostre dia a dia, sí. Vale, m'agradaria només afegir, perquè sí. O sigui, en l'àmbit això de la difusió que comentes, hi ha un programa a nivell de tot Catalunya que depèn del Consell Català de Ressuscitació, el CCR, que ne diem, que el que està intentant és implantar aquest aprenentatge des de les escoles. Si a les escoles fos obligatori aprendre a fer maniobres de ressuscitació i desfibril·lació, tota la població d'aquí 10-12 anys sabria sí. Fer aquestes maniobres. Actualment aquest programa és voluntari, d'acord? Les escoles que volen s'hi poden adherir. I jo el que convidaria, si hi ha algú que ens està escoltant i no està a alguna escola que no està adherida al programa, és que se n'informi. Si no sabeu com fer-ho, o es fa a través del Consell Català de Ressuscitació,
o si ens truqueu al Col·legi de Metges, nosaltres també us farem arribar la informació. Doncs aquí queda també aquesta crida, no? Aquesta doncs, comentari de cara a totes les escoles, i l'important també és que tots els nens que en un futur seran adults siguin capaços d'actuar en situacions com aquestes. Exacte. Doncs moltíssimes gràcies, doctora Anna Palau, per venir aquí a Carrer Major a explicar doncs, aquestes aturades cardiorrespiratòries. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat.